Feu col·ligat Darío? No, no. Pot venir? Sí, si diguis, mira. Cinta vermella. Té velcro. Té velcro. Cita con los móviles. Al minut 60 hi ha uno tires de la moto. No, l'han fet jo, No hi ha paraules ja, vale? Màxima motivació, la motivació l'hem de tenir nosaltres ja, vale? Ja ve la gent que ve, val? O sigui, hem de sortir a donar-ho tot. No ens refiem de que si aquests estan, que si no estan, que... Nosaltres, el nostre partit, màxima intensitat des del primer moment, nois. Es pot caure, qualsevol pot... Però sempre ens hem d'aixecar ràpid, ràpid, per ajudar el company. O sigui, és treballar 90 o 90 i pico de minuts, nois, i ho tenim a les nostres mans. Amb el tall, pilota llarga a la banda i ja està. Si podem jugar sempre que es pugui. Línia, un trosset més separat. Som-hi! Parla tropa que me la tranquil. Segur que heu pensat que guanyareu, que hi podeu, ajudeu-vos en el partit, poseu-hi voluntat i si en algun moment del partit veieu que us falten les forces, que ens foten un gol, mireu només a la grada i mireu els nanos que hi ha, vale? Estem amb vosaltres i segur que ho aconseguirem. Si perden per un 3-0, guanyen per un 5-0 i tens Vinga, Carles! Va, Breda! Sí! Bona! Va, Carlos, entra! Torna, entra! Va, Diego! Vale, Topo, ya está, Topo, ya está. Carlos. Així.
Tu.